Hola, bon dia a tothom i benvinguts a la tercera matinal d'innovació del Sabadell Sport Hub, que dedicarem a parlar del valor i del mercat dels hubs esportius. Amb aquesta tanquem un cicle de matinals promogut per l'Ajuntament de Sabadell, implementat des de la UAB, a través del Hub P30, el Parc de la Recerca, l'Institut de Recerca de l'Esport i la Core Ciutats Intel·ligents. Amb aquest cicle de matinals hem volgut acompanyar des de la universitat en el procés de gestació del Sabadell Sport Hub, creant un espai de reflexió per compartir experiències, coneixement de persones expertes en esport, en innovació i en desenvolupament socioeconòmic. Un procés de gestació del Sabadell Sport Hub que l'entenem com una xarxa d'actors que han de treballar conjunta i estratègicament amb accions vinculades amb emprenedoria, amb formació i amb recerca, potenciant el sector esportiu com un vector econòmic i d'innovació. Fent una mica de context a la sessió que inaugurem ara, amb les dues primeres matinals hem reflexionat sobre quins són els actius que té la ciutat de Sabadell i el seu entorn més proper, tant en l'àmbit esportiu, en altres sectors o amb la pròpia innovació. També hem pogut conèixer d'altres experiències basades en innovació properes a nosaltres i d'elles hem après sobre models per generar el que és un ecosistema d'innovació, models per la governança d'aquest ecosistema i també hem identificat quins són els principals reptes o les dificultats que caldrà afrontar en aquest procés. Avui, en aquesta matinal, volem centrar el debat i la reflexió al voltant de dos eixos. En primer lloc, el mercat d'innovació. Identificarem tendències, sectors de futur i possibles projectes tractors. I per fer-ho, comptarem amb 5 ponents que són un exemple del teixit empresarial de la ciutat de Sabadell. Ells ens aproparan a quines necessitats hi ha d'innovació en els àmbits dels equipaments esportius, del wellness, dels teixits, la gestió empresarial i els esdeveniments o noves modalitats esportives, sempre amb la tecnologia com un element transversal a totes elles. I a segon lloc, parlarem de tot allò que serà necessari per generar un ecosistema d'innovació. I ho farem amb dues ponències que ens parlaran tant dels que són els factors d'èxit d'aquest ecosistema i també de la seva sostenibilitat econòmica. Quina serà l'estructura d'aquesta sessió? En primer lloc, tindrem intervencions que les dividirem en dos blocs i al finalitzar cadascun d'aquests blocs us donarem la paraula a vosaltres, al públic, per obrir un torn de debat amb els ponents podran respondre a les preguntes que els hi feu arribar. Els hi podeu fer arribar les preguntes directament a través del xat. Us agrairem si podeu indicar el vostre nom, l'entitat a la que representeu i també el ponent o els ponents als quals adreceu la pregunta. Cal dir que totes les preguntes que no es puguin respondre, perquè com tenim un temps limitat, no? Doncs per al debat, sempre rebreu resposta a través del correu electrònic uns dies després de la sessió. Per endavant, i abans de començar, doncs agraeixo a tots els assistents, més de 80 persones esteu seguint aquest esdeveniment, també als ponents pel seu temps i l'interès en poder participar-hi, i també als ponents per respectar el temps que els hem assignat de la seva intervenció i així poder gaudir i disposar de tot el temps en el torn de debat. Iniciem, doncs, el primer bloc d'aquesta matinal i ho farem parlant d'ecosistemes d'innovació. La innovació sabem que és clau per la transformació econòmica, social i urbanística d'un territori. Ens ajuda a transformar el que és una oportunitat amb valor. Ens calen, doncs, crear ecosistemes d'innovació que generin un hàbitat on la suma de petits esforços o grans esforços i la cooperació entre indústria, universitat, govern o administració i la ciutadania transformin el coneixement en innovació. I per obrir aquesta sessió, comptem amb la primera intervenció d'en Joan Alsina. Ell és fundador d'Acceso Corporate Partners, una empresa dedicada a la consultoria estratègica. El Joan ha acompanyat moltes empreses en el seu desenvolupament i també en definir i implementar les seves estratègies de negoci. En Joan ens parlarà d'ecosistemes d'innovació,
De quins haurien de ser els elements imprescindibles en tot ecosistema, però sobretot de quins són els possibles reptes i els desafiaments que ens trobem. Endavant, Joan. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Berta, i moltes gràcies a HP30 per convidar-me a participar d'aquesta sessió. Tinc la presentació oberta? Vale, ok, perfecte. Perfecte. Doncs, com deia la Berta, parlaré d'ecosistemes. Innovació, però molt dirigida al creixement empresarial, que és una miqueta el que ens mou. Primer, tres segons d'explicar-vos quines som nosaltres. Nosaltres som una empresa de consultoria estratègica, financera i de recursos humans. I el nostre origen està amb el focus per al creixement empresarial, per resoldre problemes de successió en empreses bones i per la recerca de potencials operacions de compra-venta de companyies en els entorns on això pugui tenir sentit. Vinga, quan penso en ecosistemes de creixement, doncs, indubtablement sempre em ve al cap la idea del Silicon Valley, no? Com veieu, bueno, aquí hi ha molts logos. Silicon Valley jo crec que és el paradigma d'un ecosistema de creixement, d'un ecosistema empresarial. Difícilment reproduïble, per no dir impossible, però crec que val la pena estudiar-ne una miqueta els orígens, no? Què és el que va afavorir la creació de tot aquest ecosistema empresarial molt focalitzat en la tecnologia, en un entorn, la vall de Santa Clara, on abans de començar tot això no hi havia res, és a dir, no hi havia ni tan sols pràcticament poblacions. En l'origen del Silicon Valley, necessàriament hi hem de trobar Stanford, la Universitat de Stanford. La Universitat de Stanford es funda allà l'any 1891. El seu fundador, l'Elan Stanford, el dia que va regalar a la universitat que fundava de l'ordre de 8.000 acres de terreny, això perquè us feu una idea, venen a ser unes 3.000 hectàrees, és moltíssim terreny. I era terreny que no valia per res, terreny absolutament buit, on no s'hi podia fer res. Aquest senyor va decidir que allà hi volia fer una universitat. I una universitat amb uns focus molt clars i molt diferencials, no? La primera idea, el que ell deia és life is above practical, no? I això, d'alguna forma, contrasta amb els principis de moltes universitats on el focus és l'acadèmia, no? Aquest senyor deia, no, l'acadèmia està molt bé, però ens hem de focalitzar en coses que tinguin una aplicació pràctica. A més, va dotar l'ideari de la universitat d'alguns aspectes que podem considerar disruptius, no? Primer, admetien dones. Penseu que estem parlant de finals del segle XVIII, segle XIX, perdó, on dones a la universitat, doncs, ben poques, i a més, en una universitat en què les carreres que s'hi cursarien eren fonamentalment carreres tècniques, enginyeries. També és una universitat en aquells moments que es declara cristiana però sense denominació, és a dir, sense cap especialitat concreta, el qual també era diferent. La idea de practicitat la tradueixen en una relació estretíssima amb la indústria. Amb la indústria que en aquells moments no existia en aquell entorn. Però la idea era, escolta, hem d'aconseguir un entorn en el que hi hagi un flux bidireccional de persones i idees entre l'àmbit acadèmic i l'àmbit pràctic de les companyies, arribant inclús a compartir espais d'una forma bastant íntima. Estem parlant de, doncs, igual de que el departament d'IMSD d'una companyia estava dins de la universitat o que era la pròpia universitat la que creava espais en els que s'hi poguessin establir companyies, ja fos per la seva creació o pel seu creixement. Una idea molt forta aquí és aquesta d'aquí baix, no? L'aprendre dels altres. És a dir, el focus de la practicitat i de l'aconseguir que creixessin coses bones a partir de la Universitat de Stanford era anem a crear un entorn en el qual les persones, hi hagi un flux molt alt de persones amb talent, i que a més facilitem el que unes aprenguin de les altres. I això, doncs, generarà una realimentació que acabarà creant valor.
Per mi, tota aquesta definició té tres aspectes molt claus. No? El primer, disrupció, és a dir, anem a fer coses diferents però trencadores, o sigui, molt diferents del que es fa en altres llocs. La segona, inclusió. Aquí hi cap tothom que tingui talent. I cooperació. Quants més àmbits de l'entorn universitari, acadèmic, empresarial, etc., puguem juntar, doncs el resultat serà molt millor. I això al final va tenir molt d'èxit. No? D'una vall on només hi havia una universitat, doncs acabem amb la foto que veiem abans. Vale. A mi m'agradaria comentar amb vosaltres doncs, una mica alguns aspectes que considero molt determinants tant de l'origen com de què ha passat després. No? Un primer tema molt important, no? L'àmbit temporal. Com us deia, la Universitat de Stanford es crea el 1891 i el Silicon Valley explota doncs, cap a finals, mitjans del segle XX. No? Per tant, crear un ecosistema de creixement o un hub de creixement de veritat pren temps. Òbviament, amb les noves tecnologies les coses s'han accelerat moltíssim, però no hem d'esperar que un sistema d'aquest estil es pugui desenvolupar en pocs anys. Per mi, el punt de partida molt, molt fort és una visió. Una visió que parteix, en aquell cas, d'una universitat, però és una visió que el que parla és d'establir relacions molt estretes entre universitat i indústria. I una visió que el que fa és que la universitat afavoreixi i transmeti molt als seus alumnes valors d'esperit emprenedor. És a dir, volem que els nostres alumnes siguin pràctics, tinguin esperit emprenedor i una relació estretíssima amb la indústria. Per què? Doncs perquè el que volem és que creïn empreses. És a dir, l'ecosistema de creixement necessita estar alimentat permanentment de noves empreses. Aquestes empreses d'on sortiran? Doncs, òbviament, sortiran de talent que es genera a la universitat, però sortiran també d'un caràcter innovador que també afavorirà la universitat, però que ha d'anar molt relacionat amb aquesta indústria en la qual estarem molt propers. Per dir-ho molt a lo bèstia, innovar sectors que desconeixem és molt difícil. Per innovar disruptivament una indústria cal conèixer-la molt bé. És veritat que estem assistint també a innovacions disruptives que el que fan és carregar-se indústries i per això potser no cal conèixer-les tant, però n'hi ha moltíssimes en molts entorns, jo que sé, l'entorn financer o entorns industrials de tots tipus, on no conèixer de partida una indústria dificulta molt la innovació disruptiva. Per tant, assegurar aquest link indústria-universitat-innovació és fonamental. El flux de talent. Si tinc una bona indústria, una universitat que és molt competent a l'hora de generar nou talent, un entorn innovador, el que estem afavorint al final, creant moltes empreses, és que aquest talent que surt de la universitat es barregi amb la indústria, amb les empreses que es creen i vagi fluint. I això, quan el talent pot fluir, estar en aquell ecosistema és enriquidor per ell. Sobretot si afavorim que hi hagi connexions, és a dir, que aquest talent es conegui entre si i pugui desenvolupar connexions i que puguin compartir les coses que van aprenent en aquest àmbit universitari que al final no fa més que realimentar tot aquest sistema. És a dir, per mi el punt principal d'un ecosistema de creixement és aquest flux de talent. Si aconsegueixo que el talent vulgui estar en aquest sistema, seré guanyador. I no tan sols per al talent que genero dins del propi ecosistema, sinó perquè quan assoleixo una massa crítica de talent, tindré talent que vindrà de fora perquè voldrà formar part d'aquest ecosistema. Aquí tenim un exemple, jo crec, bastant clar, no? I és Barcelona amb el 22 arroba, el creixement del Tech City, que Joan, partint... Joan, perdona, hauríem d'anar tancant la intervenció, sisplau. Tres segons. Per últim, tenim aquí l'entorn i les finances. L'entorn en el Silicon Valley el que feia era que el terreny era molt barat i, per tant, costava pocs diners muntar una companyia. Això no és el cas aquí. Però jo crec que el paper de les administracions, o de l'administració, en aquest cas, l'Ajuntament, pot ser aquest, no? Pot ser el dotar d'un entorn assequible a noves companyies que es vulguin crear.
Per últim, les finances. Sempre ens agrada parlar de diners, no? Quan parlem de creació d'empreses. Els diners mai són proactius, sempre són reactius. Per tant, els diners, si a l'ecosistema succeeix, vindran sols i, per tant, no caldrà fer res. Ja està. Moltes gràcies, Joan, i disculpa per haver tingut que, interrompre la teva intervenció. I moltes gràcies també per aquesta visió tan holística, no?, del que són els sistemes d'innovació basada també en un cas real i en un cas pioner, no?, destacant aquesta estreta relació entre universitat i indústria, no?, la importància de tenir cura del talent i de treballar ja en generar aquesta llavor emprenedora, no?, en els futurs professionals i en els futurs emprenedors, no? Doncs moltes gràcies, Joan. T'esperem, ens tornem a veure en el torn de preguntes. I a continuació passem a parlar dels mercats d'innovació i en concret obrim amb el sector tèxtil. I ho farem un sector, sabeu, que és tradicional a Sabadell, no?, i que ofereix unes grans oportunitats a nivell d'innovació també pel món de l'esport. I ho farem de la mà de la Mònica Olmos. Ella és directora d'operacions a Texfor, la Confederació de la Indústria Tèxtil, que representa gairebé 4.000 empreses i té la seu a Sabadell. I a més, la Mònica doncs, té una àmplia experiència en temes d'internacionalització i també en innovació en aquest sector. Mònica, quan vulguis. Moltes gràcies, Berta. Comparteixo la pantalla, espero que la veieu. Primer de tot, gràcies al HB30 per convidar-me i deixar-nos explicar quines oportunitats pot aportar el sector tèxtil en aquest Sabadell Sport Hub en el que s'està treballant i també veure una mica quines són les necessitats que el sector pot tenir d'aquest hub per millorar en competitivitat. Veureu que jo també va molt lligat al que acaba d'explicar el Joan Alsina. Crec que anem força alineats en aquest sentit. Per començar, deixeu-me un minut per explicar-vos qui és Texfor, per aquells que no ens conegueu. Texfor és la Confederació de la Indústria Tèxtil. Som la principal entitat empresarial del tèxtil de capçalera, és a dir, bàsicament indústria, fibra, filatura, teixidoria, tints i acabats, accessoris. Som una organització d'àmbit estatal, tot i que la gran majoria de les empreses associades són a Catalunya i amb un fort arrelament aquí al Vallès i a Sabadell, ja que estem ubicats a l'històric edifici del Gremi de Fabricants de Sabadell, al carrer Sant Quirze. Tenim dues funcions principals. Per un costat, som organització de representativitat sectorial, és a dir, defensa del sector. I per altra banda, som clúster tèxtil. El nostre objectiu és ajudar les nostres empreses a que millorin la seva competitivitat. Dins del que és el clúster tenim la quàdruple hèlix, indústria per descomptat, centres tecnològics i proveïdors específics del sector, maquinària, química, digitalització, etc. Col·laborem estretament amb universitats i centres de formació professional i també donada la nostra pota de representativitat tenim aquest diàleg permanent també amb administracions. No? Aquesta dualitat de lobby i clúster ens ajuda a ser molt eficaços quan es detecten problemes o incongruències legislatives que ens fa deixar de ser competitius, podem incidir també a nivell polític, tant aquí com a nivell internacional, no? On tenim també presència especialment important, ja que, com sabeu, al final les línies estratègiques i la legislació més important que ens afecta ens ve donada o bé marcada per Europa, no? I si el tèxtil és un sector que en l'imaginari de molta gent es percep com a tradicional, la veritat és que, a diferència del que la gent acostuma a creure, realment té una gran component d'innovació. Innovació en materials, innovació en producte i també innovació en serveis. No? I tenint en compte tot això, és el que pot aportar el tèxtil en aquest hub al voltant de l'esport i la salut. No? Les empreses tèxtils, en aquest cas, poden ajudar altres empreses a innovar en producte. I com? Doncs, per exemple, aportant nous materials, materials que aportin funcionalitat al producte. Per exemple, cada cop s'investiga més en noves fibres que tinguin propietats intrínseques i que puguin ser, per exemple, termorreguladores. No? Imaginem una samarreta que manté el cos a temperatura constant
o conductores, o que evitin resistència a la fricció, per exemple, no? Banyadors que ens permeten guanyar centèsimes de segon. Fibres naturals provenents de temes tan diversos com una pinya o plàtans, no? I que, a més, són respectuoses amb el medi ambient. També s'està innovant moltíssim amb tot el que és química aplicada a tipus d'acabats tèxtils, microencapsulacions, per exemple, microencapsulacions que amb l'ús doncs, desprenguin olor o altre tipus de substàncies, des d'una crema anticel·lulítica, per exemple, o dosis de medicaments, per posar exemples. Tema de bicicletes, cadires de rodes, tant de competició com no de competició, raquetes i molts altres productes, per exemple, estan produïts amb fibra de carboni. La fibra de carboni, en molts casos, per poder ser utilitzada per fabricar aquest tipus de productes, s'ha de teixir. I una de les poques empreses a nivell europeu que fabrica fibra de carboni teixida la tenim aquí al Vallès, a Barberà del Vallès, per exemple. Tampoc podem oblidar el que anomenem teixits tècnics, els teixits intel·ligents, microelectrònica integrada al tèxtil per mesurar o monitoritzar a distància. Les fibres o els filaments conductors o les tintes conductores ens permeten integrar electrònica i tèxtil per usos molt diversos i amb molta aplicabilitat al món de l'esport i la salut. Per exemple, us poso un exemple. Un teixit amb sensors de pressió que mesuren la força que apliquem en una superfície. Per quins usos? Doncs una porteria coberta amb un teixit amb aquests sensors de pressió a tota la superfície que sigui capaç de mesurar, per exemple, la tendència de trajectòria del xut que té un jugador, mesurant el lloc de l'impacte per després poder-ho entrenar, no? I si parlem de salut, aquesta mateixa tecnologia, per exemple, ens la podem imaginar en un coixí que et pugui mostrar en una aplicació la pressió que exerceix una persona que va amb cadira de rodes quan seu i així evitar doncs, problemes de llagues, escares per la fricció, no? ja que es pot monitoritzar i, per tant, es pot corregir la postura. Què més pot fer l'empresa tèxtil? Pot ajudar altres empreses a ser sostenibles i circulars, com us deia. Si una marca de roba esportiva, per exemple, es vol posicionar al mercat com a marca respectuosa amb el medi ambient, que les matèries primes que utilitza pel seu producte tinguin atributs de sostenibilitat, com ara doncs, utilitzar fibres reciclades o fibres naturals biodegradables, ajudarà a teixir aquest argumentari també, no? O buscar atributs de circularitat, per exemple, doncs, incentivant que els usuaris retornin el producte que ja no utilitzen per reciclar-lo i tornar a fer prendes amb aquest producte. Les empreses tèxtils poden ajudar també a crear ecosistema. Abans el Joan parlava d'ecosistema. Doncs aquí les empreses del sector tèxtil poden aportar aquest expertise industrial, crear simbiosi entre diferents empreses del hub, ajudar a desenvolupar nous processos, nous productes, serveis per fer créixer a d'altres empreses i a start-ups. I aprofitant aquest ecosistema creat, poden ajudar també a crear ocupació de valor afegit. Hem de ser realistes, difícilment aconseguirem atraure noves unitats productives a les que ja existeixen, bàsicament perquè és un tema d'inversió, és a dir, qualsevol indústria suposa una inversió enorme, però sí que el que pot permetre tenir un ecosistema adequat és que empreses tèxtils que ja existeixen en el territori realment puguin desenvolupar noves línies de negoci amb el focus en l'esport i la salut. A part de, lògicament, ajudar a noves startups que desenvolupin producte d'alt valor afegit, com algun dels exemples que us estava posant abans. I a l'inversa, no? Fins ara parlàvem de què poden aportar les empreses tèxtils al hub, però de què es poden beneficiar aquestes empreses d'aquest ecosistema que es crearà al voltant del hub. Fixeu-vos que estic parlant sempre d'ecosistema i és que perquè un hub funcioni, l'ecosistema és fonamental i també la transversalitat. Necessitem coneixement, assessorament i acompanyament.
Si parlem d'empreses que volen emprendre una nova línia de negoci, tindran tot l'expertise industrial, per exemple, en aquest cas, de fabricació, però probablement els faltarà coneixement de la nova línia que vulguin emprendre. La formació serà absolutament important. D'altra banda, també trobar recolzament de qui té l'experiència, no? Un ecosistema on puguin trobar aquesta experiència, on hi pugui haver intercanvi, també serà important i serà vital per aquest èxit. I un acompanyament, un mentoratge que els permeti avançar validant els processos que segueixen. Això, lògicament, ha de servir també, a part de per les empreses que ja estan consolidades, per noves empreses que s'hagin de crear, que probablement tinguin encara més dificultats en aquest sentit, no? Necessitem tenir a prop centres tecnològics i universitats que impulsin la innovació oberta i també ajudin a avançar. Necessitem tenir a prop qui pugui tastar en un entorn real el producte, no? Si estem parlant d'esport i de salut, potser equips o esportistes vinculats al hub o pacients, si es tracta d'un tema de salut. El finançament és un dels temes importants a tenir en compte. La gran dificultat per la majoria d'empreses o startups que comencen un nou projecte és el finançament. Hi ha diverses oportunitats de finançament públic, en aquest cas, a nivell europeu, per exemple, que són interessants d'explorar com a empresa. Cada vegada, de fet, hi ha més convocatòries a nivell europeu que preveuen la possibilitat de finançament en cascada. Això vol dir, doncs, que les organitzacions que tenen més capacitat i coneixement, en aquest cas podria ser el HUB o qualsevol de les altres organitzacions que en formen part, són els que sol·liciten projectes de gran envergadura i després són aquestes organitzacions qui treuen convocatòries més petites i de més fàcil accés per pimes o per start-ups. Lògicament, també, a part de finançament públic, és important l'atracció de capital privat que ajudi també amb aquestes noves iniciatives que es puguin plantejar. I per últim, jo crec que és també molt important buscar col·laboracions amb altres sectors i amb altres iniciatives que ens permetin innovar i buscar solucions alternatives, tant a nivell nacional com internacional. I avui en dia no es pot obviar aquest component internacional i un hub, si volem que funcioni, ha de tenir o ha de contemplar aquesta variable i buscar sinergies a nivell internacional que permetin la internacionalització dels membres i la col·laboració entre actors de diferents països. I moltes gràcies. Qualsevol cosa. Moltes gràcies, Mònica, per compartir el vostre model d'innovació, també la visió, no, de quines són les oportunitats d'innovació en producte, que tant de futur, no, com es veuen a nivell del tèxtil aplicat en el món de l'esport, i també per fer aquella carta de reis, no, aquella carta de demandes del que se li pot demanar en un hub dedicat en el món de l'esport. I del tèxtil, doncs ara passem a un altre sector, al sector dels equipaments esportius i del wellness. I ho farem de la mà d'una empresa amb molta experiència en el sector, Fluidra. Fluidra és una multinacional que té presència a més de 45 països i que està centrada en el desenvolupament de productes, serveis i solucions IoT. I des de Fluidra, en David Jiménez ens aproparà a la innovació també amb la indústria de la indústria 4.0, no? Gairebé sinònim de la quarta revolució industrial i que també està sent el punt de mira estratègic de moltes institucions, potenciant-la com una impulsora també de la transformació en l'economia catalana. El David és manager de Neurologic IoT, Internet of Things, de la regió EMEA, i ell ens mostrarà un exemple de com es treballa la innovació en el món empresarial i en concret en el sector de les piscines i del wellness, i apuntant també, com feia la Mònica, no? Oportunitats de sinergia i col·laboracions amb els ecosistemes d'innovació. David, quan vulguis. Gràcies, Berta, per convidar-nos a participar i a compartir aquesta experiència amb tots vosaltres. I per parlar d'un dels casos d'innovació oberta en els que treballem a la companyia, però que no és ni de bon tros l'únic, però sí que potser un exemple com a mínim interessant, no? I el títol per si mateix l'autodefineix, no? Que és el tema de l'internet de les piscines i quin és el nostre enfoc al voltant de la innovació oberta en els equipaments esportius que lògicament tenen algun vincle amb les piscines o les activitats aquàtiques, no? Abans d'això, però, ostres, una piscina, què és una piscina? Perquè sovint la veiem doncs, com un lloc de lleure en el que hi anem, però darrere d'aquesta piscina
ens trobem que és un petit microcosmos. És un nicho en el que hi ha multitud de productes que desenvolupen diferents funcions i darrere d'aquests productes hi ha multitud de fabricants que els ofereixen i que després els instal·len i que els mantenen i que en alguns casos doncs, són petits fabricants o són locals i n'hi ha d'altres que són més globals i són més generalistes, com és el nostre cas. No? Això fa que sovint, quan mirem, per exemple, en aquest cas, un cop hem vist la piscina, que aquí és Fluidra, doncs Fluidra és una empresa gran amb presència global, probablement líder a nivell mundial en la majoria dels mercats en els que operem i que recentment doncs, hem entrat a formar part de l'IBEX 35. Però el motiu d'ensenyar aquest punt és com ens veu el mercat tradicional a nosaltres. No? I és que nosaltres, el mercat tradicional, ens veu com una empresa de construcció i equipament de piscines. I això és important perquè és gràcies a això que hem crescut i estem on estem. Però aleshores, quan això intentem connectar-ho amb conceptes com, per exemple, l'Internet of Pools, quan ja no estem parlant de productes tradicionals, aquí ens hem de qüestionar, escolti, com la companyia comença a moure's en aquests eixos que cada cop s'allunyen del model tradicional, però que ni de bon tros entren en conflicte amb ell, perquè l'han bàsicament de complementar. No? I és en aquest context on nosaltres entenem el concepte de l'Internet of Pools com la interacció entre tres pilars principals, que són els usuaris o els actors que tenim a la piscina, qualsevol usuari, des de la persona que el consumeix fins a la persona que la manté o la persona que l'explota, les piscines, qualsevol tipus de piscina, des de la piscina més petita a la del centre esportiu, la de wellness o la de competició, i els productes que hi ha en aquestes piscines, sigui quin sigui aquest producte. I com aquests productes, al final, el que acaben generant són bàsicament un conjunt de dades que venen derivades no només del producte en si mateix, de la piscina en si mateix o de l'usuari en si mateix, sinó de la interacció entre aquests tres pilars. I per nosaltres la importància d'aquestes dades rau en com som capaços de generar noves propostes de valor que van més enllà del producte en si mateix i que giren al voltant de la interacció entre les dades d'aquests tres pilars. On bàsicament ens orientem a intentar buscar propostes de valor que vagin en la direcció de l'automatització, en el sentit de com fem les coses d'una forma més eficient, com som capaços d'anticipar-nos a coses que passaran o que volem que passin, com som capaços de coordinar accions, en el sentit de que aquestes accions venen de la convergència de diferents actors o de diferents agents, més enllà del propi producte, del propi usuari o de la pròpia piscina, i com som capaços de millorar també la personalització, ja no només dels productes, sinó dels serveis que oferim, a partir de del que pot necessitar cada actor o cada client. No? I aquest és un enfoc en el qual doncs, ens agradaria mostrar-vos alguns dels casos que hem desenvolupat durant l'últim any, en els quals, sense un enfoc d'innovació oberta, difícilment ho haguéssim pogut fer, simplement doncs, perquè el model tradicional, que és el que ens ha fet créixer i ens ha portat on som ara, doncs, típicament no deixa espai per aquestes. No? I aquí, com a casos concrets, doncs, podem veure doncs, des de sistemes d'informació per usuaris que consumeixen els equipaments esportius on es pot mostrar quin és l'estat de la piscina, no només des d'un punt de vista de salubritat, sinó també, per exemple, des d'un punt de vista de nivell d'ocupació, a sistemes que s'orienten a la monitorització i control de la qualitat de l'aire, o sistemes que, fent servir tècniques d'intel·ligència artificial i visió per computació, són capaços de fer estimacions de capacitat i, a partir d'aquí, les dades d'aquesta ocupació es poden traspassar a altres models que van des de la millora de la qualitat de l'aire o de l'aigua o fins i tot de com incitar que els usuaris puguin anar a les nostres instal·lacions en uns moments de major o menor afluència en funció del temps. No? Tot això que no deixen de ser algunes de les línies de treball o de productes mínims viables que s'han generat en els últims mesos arreu de la pandèmia, per nosaltres és important mostrar que, bàsicament, sense models d'innovació oberta no són factibles per nosaltres. Per què? Doncs perquè, al final, per nosaltres la innovació no és ni oberta ni tancada, sinó que és una combinació de factors en funció d'allò que anem a buscar. No? I sovint, quan parlem de models tradicionals, més cap a l'esquerra, els productes tradicionals
treballen amb models més aviat tirant a tancats on la pròpia companyia té uns mecanismes molt engreixats que els permeten anar ràpid, però a mesura que ens allunyem del producte tradicional i de la solució tradicional, sense cap dubte hem d'anar a models d'innovació oberta. Per què? Doncs perquè les propostes de valor van més enllà dels propis productes i necessitem no només tirar d'aquests ecosistemes d'innovació oberta, sinó també participar-hi, no? I què hi busquem? Doncs combinar talent intern i extern. Nosaltres sabem molt de la piscina, però quan sortim del producte de la piscina necessitem combinar aquest talent. El mateix passa amb la recerca. El mateix ens passa amb la necessitat de fer un balanceig entre la propietat intel·lectual generada versus la que adquirim o llicenciem. El mateix ens pot passar al voltant de la generació de nous models de negoci. El model de negoci tradicional és molt potent i genera negoci, però moltes vegades és el que força que tots els recursos s'adrecin en aquell mateix model i, per tant, explorar nous models de negoci difícilment és factible sense models d'innovació oberta. Com no només consumim ecosistemes d'innovació, sinó també participem d'ells. I en aquest sentit, és important doncs, estar obert tant a consumir com a participar de tants sistemes d'innovació com sigui possible en funció de quines són les línies de treball a les que et vols enfrontar. I aquí, doncs, una sèrie d'aspectes que sense aquests models d'innovació no serien possibles. No podem accelerar processos de transformació digital propis o dels nostres col·laboradors sense aquests tipus de models. Difícilment podrem generar sinergies entre les innovacions internes i externes sense aquesta innovació. I, mica en mica, veiem com tots aquests factors ens ajuden a que la innovació oberta ens permeti tirar endavant d'una forma molt més ràpida, molt més, potser no disruptiva, però sí molt més adaptada a les nostres necessitats, tots aquells nous productes, nous models de negoci, nous serveis que d'una altra manera no podríem ni de bon tros abordar. Aleshores, a partir d'aquí, agrair-vos la vostra atenció, agrair l'oportunitat d'haver-vos explicat aquest petit cas de com dintre de la companyia treballem amb innovació oberta en un dels nichos que toquem. I a partir d'aquí, doncs, restar obert a qualsevol dubte o qualsevol pregunta que tinguem i que molt de gust intentaré contestar. Doncs moltes gràcies, David. Moltes gràcies també per respecte al temps, val, de la teva intervenció. I ara, doncs, obrim el primer torn de preguntes, val? I apareixeran perfecte tots aquí, el Joan, la Mònica i el David, i donem veu al públic. Val? Hem rebut algunes preguntes a través del chat que us fem arribar. En primer lloc, que és una pregunta que jo crec que es cau molt perquè l'heu mencionat amb les tres intervencions, i parlar una mica de les limitacions dels ecosistemes d'innovació, i sobretot parlar referent a la limitació territorial, no?, dels ecosistemes d'innovació. Heu parlat de la necessitat d'estar oberts, no?, de temes de tant a nivell de disciplines com també a nivell geogràfic. I justament és una pregunta del Marc Monells, de l'Ajuntament de Sabadell, que ens parla, no?, de, tenint en compte Sabadell, Sant Cugat, Terrassa, aquestes grans ciutats que hi ha a la zona del Vallès, si es podria o com es podria cooperar, no?, per crear aquí en el Silicon Vallès, no?, que hi diu, entre tots aquests territoris. La pregunta va adreçada al Joan, però també oberta a tota la resta de ponents. Molt bé. Aviam, primera idea, el Silicon Valley és molt més gran que el Vallès, no? Per tant, l'entorn geogràfic que defineix el Marc no és un problema. A més, aquí s'hi sumen, totes les noves tecnologies que avui existeixen i quan es crea aquell entorn no existien. No, crec que al final el secret no està tant amb la geografia com amb l'afavorir aquests canals de comunicació, aquest flux
de talent entre la indústria, entre indústries i entre la indústria i la universitat, que faci que entri nou talent. Sí que és veritat que les empreses necessiten un espai. Si l'espai és més assequible i el seu preu és més baix, doncs més fàcil. No? En aquest sentit, de les ciutats que comenta el Marc, doncs no ha parlat de Cerdanyola, que potser és qui té ara mateix més terreny disponible per establir empreses d'innovació, però bueno, al final jo crec que es tracta d'això, no? d'aquest afavorir dins de tot aquest territori, que és extremadament interessant pel seu teixit industrial, doncs aquesta interacció, no? permanent entre el talent i les empreses. Mònica, David, voleu aportar? Totalment d'acord, amb el que està dient. Clar, si parlem, per exemple, a nivell tèxtil, al final les empreses, abans us ho deia, una inversió a nivell industrial no és fàcil. Per tant, les empreses estan ubicades on estan ubicades. Que l'ecosistema ajudarà a desenvolupar noves empreses amb una component d'innovació molt més alt. Però la indústria està localitzada on està localitzada. Per tant, el tema territorial en aquest cas doncs passa a ser una mica irrellevant si es pot crear aquest ecosistema que ajudi a que noves empreses es desenvolupin i que el talent vingui a parar doncs, a aquestes noves empreses que s'han de crear. Sí, jo en aquest cas, si em permeteu, subscric totalment tant en Joan com la Mònica apunten. L'àmbit territorial és cada cop menys rellevant en el sentit de que doncs, les indústries són on són, però els centres també de tecnologia o el coneixement cada cop té un vincle menys important, però que també és important és facilitar l'accés a aquestes diferents tecnologies, a aquestes indústries, a aquests centres de coneixement i sobretot, intentar focalitzar o identificar quins són els elements d'especialització. Perquè de la mateixa manera que territorialment, doncs, com abans comentava en Joan, doncs el Silicon Valley és molt gran que el Vallès, també arriba un moment que si no som capaços d'especialitzar-nos, ens trobarem que voldrem competir amb tothom. En un moment, doncs, que això es fa com... Jo aquí una miqueta les dues línies que sí que m'agradaria constatar són aquestes. Una, territori, important, però no és un factor clau el fet de que aquest territori sigui més gran o més petit, perquè aquesta dimensió, la dimensió de la innovació va més enllà de les fronteres. I sobretot en el context global en què ens movem, la necessitat de aquests hubs d'innovació s'orientin d'una forma molt clara en sectors especialitzats. Hola de nou i disculpeu, però sembla que hi ha hagut un problema tècnic amb la meva connexió a internet, temes del directe. I ara mateix doncs, donem doncs, un plaer donar la paraula al president del Consell Social de la UAB, en Gabriel Masforroy, que no ha pogut estar a l'inici d'aquesta sessió i que ara ens acompanyarà. President, quan vulgui. Hola, bon dia a tothom. A veure, per ser molt sincer, també hi ha hagut problemes tècnics. Sí, estava preparat, però la tecnologia no ha donat resposta. Per tant, demano disculpes perquè, doncs, si d'algú em pressi és de complir les meves obligacions i és una obligació, a més, una devoció. El fet de ser estar aquí, abans de res, doncs, ja no anava a dir bon dia, tenia preparat dir bon dia, però ara ja és bon migdia a tothom. Em sap greu, doncs, si, com deia abans, doncs, no haver estat encapçalant aquesta matinal, però, bueno, les coses són com són i ens anem acostumant. Voldria donar les gràcies al Parc de Recerca de la UAB doncs, per l'esforç que estan fent amb el Hub B30 i amb tots aquests projectes que es van afegint i que li van donar consistència també a l'Ajuntament de Sabadell, que està fent un esforç molt important i que s'ha afegit en aquest,
en aquest tarannà que tenim a la UAB, a l'Institut de Recerca de l'Esport, doncs que està fent una feina molt important i que jo crec que és crucial per aquest projecte que avui esmentem, i el Core Smart Cities doncs per ajudar-nos a organitzar aquest event. Jo seré molt breu perquè sé que anem malament de temps i ja m'han advertit, i a més entre tots els problemes tècnics doncs el que no vull és allargar-me. Suposo que sóc aquí com a president del Consell Social, però a més voldria afegir doncs que a més de ser aquí per com a president del Consell Social, tinc alguns avantatges. Jo de jove i fa uns quants anys això, vaig ser nadador d'alta competició 13 anys, i el món de les piscines era el meu hàbitat natural, no? I fins i tot vaig arribar a entrenar a temps aquí al Sabadell, al Club Natació Sabadell, a pesar de que jo era del Club Natació Barcelona, però venia a Sabadell a entrenar perquè tenia dos entrenadors magnífics holandesos, que eren el Bert Sitters i el Kees Oudijgest, i em deixaven entrenar amb ells, i això em va anar molt bé. Dit això, doncs també tinc molt bona relació amb el món textil, doncs la meva família també ve del món textil de Sabadell, que és un món doncs és un món empresarial de gent que va ser molt emprenedora i que van fer una grandíssima feina. Per tant, el que escoltava amb la xerrada anterior doncs de la importància de l'ecosistema, jo crec que existeix, no? En aquests moments doncs tenim un ecosistema jo diria magnífic, no? I no vull ser agosarat, no? Perquè no vull posar-me les sabates dels altres, però permeteu-me aquesta llicència, no? Sabadell és una ciutat molt important al país. És una ciutat doncs amb voluntat de fer moltes coses, porta temps sent una ciutat emprenedora, i això és quelcom important. I llavors doncs evidentment doncs acompanyada doncs d'empresaris que tenen moltes ganes de renovar-se, de ser disruptius i d'acompanyar amb un projecte d'un hub del món de l'esport, jo crec que és un projecte molt interessant. Si això unim doncs a una universitat com la nostra, que és una universitat de les més importants d'Europa i a nivell de recerca doncs, puntera a nivell de recerca internacional, doncs què millor que doncs identificar i dissenyar i desenvolupar un hub de l'esport. No oblidem que la indústria de l'esport a l'estat espanyol reuneix al voltant de 250.000 llocs de treball. I això només a dir el que és amb entitats esportives i aquelles que són molt properes a l'esport. Jo diria que realment el que és la indústria de l'esport a Espanya crec que duplica aquesta xifra. És a dir, que podríem dir que són 400.000 persones les que treballen per la indústria de l'esport. Vol dir que és una xifra gens despreciable. Vol dir que és una indústria que creix, dos dígits cada any en els últims 20 anys. Que és una indústria que encara no està considerada com a indústria. Està molt, molt circunscrita a lo que és a l'esport en si, però va molt més enllà. Per exemple, jo, la meva carrera professional ha anat sempre al món de la salut. Doncs el món de la salut té molt a veure amb el món de l'esport, i jo diria que el món de la salut i el món de l'esport estan molt vinculats i formen part quasi bé de la mateixa indústria, no? O dues indústries diferents que són molt sinèrgiques, no? Dit això, i però no allargar-me, crec que hi ha les eines necessàries. Sabadell té institucions i circumstàncies que la afavoreixen moltíssim. Un projecte d'aquestes característiques sempre necessita una àncora a on arrelar, i jo crec que en té dues que són claríssimes i s'acaba de comprovar, no? Un club com el Natació Sabadell, doncs, que està molt arrelat a la ciutat i que és importantíssim, no solament en el món de la natació, sinó en altres esports, i Fluidra, que és una companyia nascuda a Sabadell, a pesar de que ara ja és internacional, està a l'IBEX 35 i que està creixent no solament en el món de les piscines, sinó en altres àmbits.
Jo crec que aquestes dues institucions, emparades per l'Ajuntament de Sabadell i emparades pel món empresarial sabadellenc i sota el paraigües d'una universitat com la UAB, doncs crec que es podria fer un projecte, o s'ha de fer un projecte, no es podria, no, s'ha de fer un projecte magnífic. Llavors, des d'aquí, doncs, donar el recolzament de la UAB, evidentment del Consell Social. Nosaltres hem sigut molt impulsors del Hub B30, ho seguim sent, seguirem treballant per això i des d'aquí, doncs, donar-vos l'enhorabona per aquest projecte, dir-vos que estem a la vostra disposició. Jo, a títol personal i a títol institucional, com a president del Consell Social i de la Universitat Autònoma de Barcelona, i volem que això sigui un èxit. Té tots els ingredients per ser un gran projecte. De la mateixa manera que Barcelona ha creat el hub tecnològic de l'esport, Sabadell pot crear un hub tecnològic molt, molt, molt important. I llavors l'únic que hem de fer és saber coordinar-nos, trobar quin és el nostre camí. I ja tenim les institucions, tenim la voluntat, tenim la il·lusió, tenim el somni i ara és qüestió de posar-s'hi. Compteu amb nosaltres, compteu amb la UAB. La UAB és una universitat increïble, de veritat, us ho dic, porto 6 anys presidint el Consell Social i és una universitat fantàstica, amb un camp de recerca espectacular i, per tant, jo crec que això ha de ser un èxit. Sort a tots, gràcies per escoltar-me, perdoneu doncs, que les dificultats tècniques no m'hagin permès obrir la matinal, però bueno, ara ho farem amb el vermut, o sigui que passeu una bona jornada i moltes gràcies. Sort i salut a tots. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies per aquestes paraules tan motivadores, mal, i ja també tan orientades amb l'acció, no?, i a compromisos per tirar aquest projecte de futur endavant. Com hem tingut aquests problemes tècnics, no?, en què no ens han permès, o a mi personalment no m'han permès poder continuar el debat que hem tingut abans, voldria agrair als tres ponents, Joan, David i Mònica, el vostre temps, val? Tot allò que heu compartit i també il·lusió, no?, amb aquest projecte, i esperem que això sigui un primer pas per poder obrir col·laboracions, no?, de futur per fer que l'esport sigui realment un vector econòmic i d'innovació del territori. Val? Moltes gràcies a tots. Vosaltres, moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, tancat aquest bloc de preguntes, doncs obrim el segon bloc d'intervencions, en aquest cas amb ponents que compartiran el que són les seves experiències emprenedores en el camp de l'esport i, en particular, molt vinculat amb la tecnologia. En primer lloc, donarem la paraula a Rubén Celada. Ell és fundador i CEO de Playoff Informatic. És una empresa creada l'any 2007 que té seus a Sabadell i a Madrid i que està ara en procés d'internacionalització. I des d'aquesta empresa doncs, han desenvolupat un software adreçat a la gestió d'entitats esportives amb un model de distribució que ell suposo que ens parlarà també, que es considera també com una de les indústries del futur. El Rubén, amb la seva intervenció, doncs, ens parlarà d'oportunitats d'innovació en temes de transformació digital en les empreses i en les entitats del sector esportiu. Moltes gràcies, Rubén, per ser-hi i també t'agrairia intentar limitar-te amb aquest temps que tens per la teva intervenció, ja que estem acumulant una mica d'endarreriment, sobretot pels temes tecnològics. Gràcies, Rubén. Endavant. Gràcies, Berta, per convidar-me a aquesta jornada. I bé, us explicaré una miqueta. Nosaltres farem per iniciar un salt al temps, a l'inici de Playoff, quan vam, perquè entengueu una miqueta el context, any 2007. 2007 nosaltres ens vam trobar al sector de l'esport que el concepte núvol no s'entenia, era molt difícil d'explicar als dirigents esportius que era el núvol i molt menys dir que posessin les seves dades allà, no hi confiaven.
internet tenia una baixa tassa d'implantació a nivell global. O sigui, hi havia clubs esportius que no tenien una connexió d'internet d'alta velocitat. Per tant, l'extensió de tota la transformació digital era complexa. I la tecnologia doncs, tenia un cost que era moltes vegades prohibitiu i només accessible pels grans actors dintre del sector esportiu com grans federacions o grans clubs, però pel teixit més global no era possible. I també perquè tingueu un marc de referència, en aquell moment no existia l'iPhone a principis de l'any 2007 i tampoc existia Twitter. ¿Vale? O sigui, perquè veieu una miqueta on estàvem en aquells temps. Tot i així, nosaltres vam creure, jo era un fan de tota la part de digitalització, era un fan del model de subscripció, SaaS, perquè en aquell moment no hi havia res al sector esportiu i vam crear el primer SaaS, el vam implantar, vam trobar el market fit molt ràpid perquè es va veure que era possible estalviar el 80% del temps amb la majoria de processos perquè el món de l'esport, encara que no sembli, muntes competicions amb persones de localitzacions físiques molt diferents i per tant tot el que és internet i la cohabitació d'aquesta informació dintre el núvol anava molt bé. Es van deixar de fer cues amb determinades federacions, consells esportius i això a partir de la implantació d'aquest software i això ens va fer sentir molt orgullosos i, bueno, i en tots aquests anys doncs ara l'han fet servir fins a 17.000 clubs, s'han fet més de 12.000 competicions i amb tot això vam detectar i vam veure que el que era més important, més que la tecnologia en aquell moment, era el que aconseguia la tecnologia com a dinamitzador de les comunitats esportives. ¿Vale? I aquí crec que és important el tema també dels hubs, perquè no és només la tecnologia en si, sinó també és el fet de que aquesta tecnologia et permet arribar a molta més gent i intercanviar informació. A partir d'aquí, transformació digital, actualment, en aquest moment, no és una realitat opcional. O sigui, moltes organitzacions esportives s'ho plantejaven com un tema de qualitat, com un tema de millora, com un tema de donar passos endavant, però avui en dia hi ha un estudi que va fer el Cisco i l'IMC molt clar en aquest sentit, que deia que en 5 anys 4 de cada 10 organitzacions de tot el món desapareixeran per no haver afrontat correctament el procés de digitalització d'una forma proactiva. El sector esportiu no és una excepció i s'està veient emportat pel vòrtex digital. Per tant, el vòrtex digital vol dir que aquesta acceleració o intentem posar-nos al dia o moltes organitzacions pues, tindran el perill de desaparèixer, encara que siguin històriques i ho hagin fet fins fora amb el món físic molt bé fins a aquest moment perquè està disrupcionant tots els sectors, absolutament tots a nivell global. Tot això, què ens suposa? Pues que ha entrat l'economia de la subscripció. L'economia de la subscripció primer va començar amb el model B2C cap al client. Tots coneixeu Spotify, Netflix, Amazon, tot això, però ara està començant a entrar amb el món de l'empresa. O sigui, tots som subscripcions, tots som microserveis. Vale? Aquest tipus de tecnologia, aquest tipus de servei permet experiències memorables, evolució contínua i un servei molt personalitzat, vale? Als gustos i a les necessitats en aquest cas de clients, tant organitzacions com clients finals. A nivell d'empresa, aquí us ensenyo el que és el stack tecnològic de Playoff. És un exemple. O sigui, nosaltres tenim som empresa tecnològica, tenim el producte Playoff, però a més tenim més de 40 eines SaaS, també al núvol, que ens ajuden a mantenir la nostra organització. Què vol dir? Que aquest stack és una cosa que no és fàcil de muntar, que a mi quan vaig fa 15 anys quan vam començar el projecte m'hagués encantat que hi hagués hagut algun hub de l'esport que m'hagués orientat, que m'hagués guiat en aquest sentit i no el vaig tenir, però això és vital i això va evolucionar i va canviant contínuament. Per tant, és una cosa que s'ha de tenir molt en compte de cara al futur, que qualsevol organització, sigui del sector que sigui, haurà de tenir el seu stack tecnològic que li durarà el concepte de superpoders, que jo li dic superpoders per poder evolucionar i competir de forma activa.
A partir d'aquí, no només ha canviat la tecnologia, s'ha canviat, sinó que la metodologia dintre del món tecnològic o del sector tecnològic també ha canviat. Ara tot es fa d'una forma més prototipada. Construïm un producte amb trossos i amb fases. No volem fer el producte final acabat, sinó que volem anar fent petits testos que provar-los i co-crear-los amb el propi usuari i amb la nostra comunitat, i fem servir el tema del Kaizen i metodologies àgils per anar poquet a poquet. Això també, jo crec que és el Hub podria ser un gran impulsor d'aquest tipus de metodologies que moltes vegades són desconegudes amb molts àmbits empresarials i, en aquest cas, àmbits esportius. I vull finalitzar amb un exemple perquè entengueu la disrupció que hi ha hagut a nivell mundial, en aquest cas en un sector que els 50 últims anys no ha sigut molt innovador, que és el sector de l'automòbil. Ha sigut molt similar a el que han fet petites versions, petites revisions, però no s'ha disrupcionat. I ara fa poc es va veure aquesta notícia que sortia una competició entre el Porsche i Taycan i el Tesla, on el Porsche derrotava el Tesla com a vehicle elèctric més ràpid a nivell mundial. Això va ser el 16 d'octubre del 2019. A l'1 de novembre del 2019, 15 dies més tard, Tesla va fer un comunicat i va dir que actualitzaria tots els models S ja venuts amb més potència, de forma online i a través d'internet. Què vol dir? Hem passat d'un món físic a un món digital virtual, inclús amb la indústria de l'automòbil. Això és una cosa que molta gent no és conscient, però ens està arrastrant i passarà a tots els sectors. A nivell de consell final, què us diria? Com a gestors d'organitzacions esportives, doncs que sigueu curiosos, que experimenteu i que treballeu activament amb tot el que és l'evolució i transformació digital dintre de la vostra organització, perquè al final aquest punt, tot i que no tothom ho veu, potser serà el que marcarà la diferència i el que permetrà que la vostra organització tingui el futur que li toca. Moltes gràcies i res, ens veiem. Moltes gràcies, Rubén. Gràcies per les teves paraules, també per respecte al temps. I també perquè jo crec que amb la teva ponència es constata, no?, que la transformació digital ja no és opcional, no?, per les empreses i les entitats del sector esportiu, sinó que és, com tu deies, una obligació, i a més tenint en compte que l'usuari l'hem de posar en el centre, no?, de la innovació. Rubén, ens veiem en el torn de preguntes d'aquí uns minuts. I ara continuarem parlant de tecnologia i ho farem dels e-sports, dels e-sports o esports electrònics. I ho farem amb en Roberto Expósito, que ell és CEO d'Asobu e-sports. Recentment, aquesta empresa ha creat o ha obert un centre dedicat als e-sports de més de 400 metres quadrats, si no m'equivoco, a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. Roberto, quan vulguis. Hola, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per haver-nos convidat a HeadHub V30. Nosaltres ens haurem de disculpar, no tenim una presentació que haguem pogut compartir, per tant, ho intentaré fer tot de veu i explicant. Primer de tot, posar una miqueta en situació què és Asobu. Asobu, al final, el que ha fet ha sigut idear un model de negoci que el que fa és crear centres d'experiència al voltant del gaming dels e-sports. Per la meva experiència personal, jo vinc del món de l'esport i al final no hem inventat res nou, sinó el que hem fet ha sigut traslladar el que és el model esportiu dintre de la nova vessant que és els e-sports, que és el que està a dia d'avui en ciernes, no? Al final, parlant amb el Club Natació Sabadell, ells ens van transmetre una necessitat i un problema que estan tenint actualment, i és aquesta no poder retenir i captar aquest públic jove que a dia d'avui està més centrat en el que són els esports electrònics que no en altres coses, no? Llavors, tenint reunions amb ells, vam arribar a la conclusió de que no podem girar la cara cap a aquesta nova tendència dels joves i que l'hauríem de fer servir per poder tenir un valor afegit dintre del que és la instal·lació. I així és com va néixer Asobu e-sports del Club Natació Sabadell. La idea és tenir un espai on tinguem una oferta d'oci i entreteniment al voltant del gaming i de les e-sports dintre d'una entitat esportiva.
i poder relacionar els valors i l'ADN club que sempre ha tingut el Coneteu Sabadell, un club centenari i molt reconegut dintre del que és el món esportiu, amb el que són els valors també de SOGU, de manera que tots els socis i no socis del que és el Coneteu Sabadell poguessin tenir aquesta nova oferta, on poguessin nedar, fer waterpolo, anar al gimnàs, i a més també poder tenir el seu moment d'esbarjo dintre del que és la zona de SOGU. Amb els e-sports, amb el gaming, no? A més, hem ideat tot un sistema un model de negoci 360 al voltant del gaming, en el qual no només ens fixem en el que és jugar, que tenim limitat, és a dir, no volem que la gent s'estigui molta estona aquí jugant, perquè al final és això, una oferta complementària al club, sinó que puguin participar de tornejos i llavors tindrien aquesta vessant més competitiva, semblant a la que podria ser de les seves seccions esportives, com natació o waterpolo, que ara acaben de ser campiones de la Copa del Rei, ja crec que la setmana tenen de lent, i per tant s'associa molt al que són aquests ideals esportius amb el que és els e-sports. I sobretot també educant i creant una academy, creant una formació vehiculada a través del gaming dels e-sports. Ens hem adonat que ja el gaming, la gamificació, és una eina molt, molt, molt potent perquè els més joves puguin aprendre valors, puguin aprendre treball en equip, puguin aprendre el que és el dia a dia, sobretot el que és la gestió de les emocions a través d'aquest gaming i a través d'aquestes activacions a través del joc. En un futur pròxim, el que tenim pensat és poder crear fins i tot una petita part competitiva, perquè no ens oblidem que això és una entitat esportiva, que sí que és veritat que el primer objectiu és la salut i és el trobar-se bé, però el club al final és competitiu també, no? Com he dit, acaba de guanyar una competició molt important. Per què no podem donar aquest servei, aquesta opció de que puguin també tenir competicions dintre del que és la secció de SOGU d'eSports. És a dir, resumint, al final el que creem és una nova secció dintre d'una entitat esportiva que és totalment complementària a la seva activitat i que el que fa és donar un valor afegit i sumar al que ja té el Coneteu Sabadell com a club. Doncs moltes gràcies, Roberto. Aquest nou esport, no? que continuem dient nous esports, que no sé si realment hauríem de deixar de dir-li, no? Nous esports, perquè sembla que han vingut per quedar-se. No? I Sabadell també està bé, no? Veure com ja compta amb una presència important, no? Vinculada amb un club esportiu centenari que realment està apostant per la innovació. També aquest és un exemple, no?, que ens demostra el potencial que té l'esport i tenen els esdeveniments esportius, ja siguin competicions o també fòrums de debat, de posar de fer aquest networking en indústria o a nivell de coneixement per atreure visitants a la ciutat, no? I, per tant, potenciant tot el que pot ser el turisme esportiu també com un sector de futur a la ciutat de Sabadell. Gràcies, Roberto. Correcte. Ens veiem d'aquí uns minuts en el debat. I de l'entrada d'aquests nous esports electrònics, no?, en l'escenari esportiu i de com la tecnologia pot aplicar-se també a les competicions esportives, ens en parlarà el David Matanzas. Ell és CEO de Electrones and Kaleidoscope Interface. I el David ens parlarà de les competicions de drons i també de les possibilitats de personificació, no?, d'experiències de joc a través de tecnologies IoT, Internet of Things, en espais com ara els escape rooms. David, quan vulguis. Moltes gràcies. Bueno, el primer, agrair la invitació a formar part d'aquest fòrum, d'aquestes matinals. Moltíssimes gràcies a tota l'organització. I bé, jo us presentaré una miqueta l'empresa. L'empresa és Eurek Technology. Bé, el primer em presentaré jo. Soc David Matanzas, soc enginyer en disseny industrial per a l'ISAVA, soc CEO d'Eurek Technology, que és d'on pengen les dues entitats que us hem comentat fa un moment. En el tema dels drons, hem sigut una de les primeres empreses en entrar en aquest sector a nivell nacional.
Som membres del clúster de drons de la Generalitat des de que es va fundar, assessors dels subgrups de treball de l'Agència Estatal de Seguretat Aèria en el que a normativa respecta, vicepresident de l'Associació Espanyola de Drons i assessor acreditat d'Acció. Respecte a Eurec Technology, com us comento, és una societat, és la mare. És una empresa que som una enginyeria una miqueta particular. Ens centrem en desenvolupar les nostres pròpies línies de negoci i desenvolupament, parcialment personalitzades, parcialment industrialitzades. Llavors, per això treballem amb marques pròpies i en formats d'identitats pròpies. Llavors, d'aquí pengen Kaleidoscopic Interface i ERC. Des del punt de vista de Kaleidoscopic Interface, som una empresa que ens dediquem a implementar tot temes de noves tecnologies al món dels escape rooms. Tenim una part del desenvolupament que està centrat en els escape rooms físics, és la implementació de tecnologies IoT, Internet of Things, per tot el que és la gestió de les dinàmiques, per fer experiències més espectaculars. I, per una altra banda, i crec que és la que potser més aplica a aquesta matinal, hem desenvolupat el primer CMS, el primer gestor de continguts de creació d'escape rooms online. Per què dic que és la que més aplica? Perquè realment nosaltres a l'empresa, la vinculació que tenim amb els esports ha sigut quasi sense voler, no? Nosaltres som una empresa tecnològica, ens centrem molt en el que és el desenvolupament tècnic i ens hem adonat que inevitablement hem acabat caient en vessants esportives. En aquesta primera branca, Kaleidoscopic Interface, al desenvolupar aquest CMS, el que vam fer és donar la possibilitat a que qualsevol creatiu pogués desenvolupar la seva experiència d'una forma molt senzilla. I resulta que arrel d'això, molts creatius han desenvolupat les seves aventures i vam crear, en col·laboració d'Escape Room Life, el primer torneig a nivell estatal de competitiu d'Escape Rooms Online. Aquí és una variant una mica experimental, no? És una mica estrany perquè, si bé és cert, entra dintre de la categoria d'e-sports o de jocs electrònics, tenia unes vessants esportives i tenia un reglament concret, uns sistemes de puntuació, una competitivitat. Llavors, creiem que aquest plantejament pot ser com un nou concepte dels e-sports, perquè són una activitat que es pot entrenar. Al final, entre més activitats escape room realitzes, més desenvolupes, més practiques certes lògiques, certs plantejaments, certs pensaments laterals que et permeten agilitzar aquestes tasques. Però té la particularitat de que no pots entrenar dues vegades la mateixa experiència. Llavors, és un plantejament d'esport una mica estrany perquè és com si anessis al circuit de Catalunya però no el poguessis córrer dues vegades. O sigui, sempre per entrenar has d'anar a llocs nous. Llavors, bé, per una banda, ens interessa molt experimentar, investigar sobre la possibilitat de convertir aquest concepte d'e-sports no repetitius o l'experiència no repetitiva en una modalitat esportiva. A més, com a dada curiosa, m'ha agradat molt això, i és que el Comitè Olímpic s'està plantejant, i després de les Olimpíades del 2020, que seran 2021, hauria d'haver dictat un veredicte sobre si els e-sports formaran part com
Disculpeu, em sembla que hem tingut ara un problema de connexió amb el David. Esperem que ell es pugui reincorporar amb nosaltres en el debat i passarem doncs a la següent ponència amb Mireia Llane. En aquest cas fem un gir de contingut i parlem amb la directora i fundadora de eServeis SL, la Mireia. Ens parlarà de les oportunitats que hi ha, no? Després d'un estudi que han estat fent, per aconseguir el capital públic per finançar un hub esportiu. Mireia, com vulguis. Val, perfecte. Entenc que veieu la presentació? Sí, sí, Mireia, sí. Veiem la presentació. Val, perfecte. Doncs jo enfocaré la xerrada en aconseguir el capital públic per finançar aquest hub de l'esport. Comentar que aquesta activitat ha comptat amb el suport econòmic de la Diputació de Barcelona en el marc dels catàlegs dels serveis del 2020. Se'ns va encarregar un projecte amb dues branques. Per una banda, desenvolupar el propi projecte que podria formar el hub de l'esport de Sabadell per tal de que hi hagi una memòria marca que es pugui presentar certes convocatòries. El seu hub, està que heu participat, es va enfocar molt en un projecte PECT i un UIA. I per altra banda, la segona branca i la que exposarem més al principi, és la de trobar el cofinançament a nivell europeu o nacional, fons FEDER, fons Next Generation, per cofinançar aquest projecte. Nosaltres, des d'eServeis, com a empresa especialitzada en tràmit i gestió de subvencions, vam fer aquesta anàlisi de les possibilitats de cofinançament, entenent, primerament, que el projecte, si es vol presentar, a més, de la manera més global possible, les màximes convocatòries possibles, no és un projecte estanc i fixa i que no variï, canviï, perquè depenent de cada convocatòria i les seves bases, doncs hi haurà uns projectes, unes activitats cofinançades diferents. Per tant, sempre és un projecte que ha d'anar creixent, ha d'anar variant, ha d'anar adaptant-se i canviant segons les convocatòries que ens presentem o que siguin interessants. Primerament analitzem els fons Next Generation. Val a dir que no hi ha una concreció específica de futures convocatòries que començaran a aparèixer a partir de l'estiu, però podem analitzar projectes susceptibles de ser cofinançats que de moment s'han presentat. Per una banda, tenim el Next Generation Catalonia, on encaixaríem amb un projecte emblemàtic 13 en quan parla de revitalització d'hàbitats urbans, sobretot des d'una vessant de la mobilitat sostenible, l'eficiència energètica d'equipaments públics i de promocionar el patrimoni cultural i identitari com a extractor turístic d'altres sectors amb retorn, com el sector educatiu, el sector econòmic, el sector social. Per altra banda, el Pla d'Espanya Puede, i emmarcat en la política palanca número 9, trobem clarament un impuls de la indústria, la cultura i l'esport. Hi ha 506 milions d'euros a repartir en convocatòries en quant a aquest impuls de la cultura i de l'esport. Home, sempre l'esport entès com un sector capaç de fer detractor de l'activitat turística, activitat econòmica, dinamització cultural i altres sectors econòmics, de l'ensenyament educatiu, etc. Llavors, si passem al marc financer plurianal, que ara s'obre el del 21 al 27, tenim aquestes dues convocatòries que comentava en les que ens hem centrat. Els PECT, els projectes d'especialització de territorial, i els UIA, els Urban Innovation Actions. Són projectes amb un alt component d'innovació i coparticipats per agents que el beneficiari és una entitat pública
en el cas del PEC de més de 20.000 habitants i en el cas de l'UIA de més de 50.000, i on hi ha uns socis amb despesa que participen i que són bàsicament entitats sense ànim de lucre. Sempre hi ha centres de recerca com a universitats i altres sectors que hi tinguin a veure. També trobaríem, si es torna a repetir en el període 21-27, l'eix 6, que és des d'una vessant cultural i turística, que també ens encaixaria si aquest cap de l'esport potenciem la branca de l'esport com a aglomerat turístic capaç de generar economia, formació, emprenedoria, capacitació, start-ups. Llavors, altres programes europeus de rellevància i en el qual una o diverses activitats i actuacions plantejades d'aquest hub podrien encaixar. Per una banda, tenim a nivell esport l'Erasmus Plus Esport, on podríem concentrar a nivell de cofinançament activitats formatives transnacionals. Per altra banda, tenim els projectes pilot i accions preparatoris en l'àmbit dels esports amb Grassroots. Aquesta acció seria idònia perquè per adaptar la infraestructura esportiva que tenim amb energia que ja és generada, per exemple, mitjançant l'activitat física dels usuaris, que és una de les actuacions que plantejàvem perquè està molt vinculada amb l'eficiència energètica i amb la transició ecològica, que ha de ser un eix transversal a l'hora de sol·licitar qualsevol subvenció en el marc del 21-27. A nivell d'àmbit urbà, tenim l'Urban Innovation, com hem dit, que permet estar i provar pràcticament qualsevol solució nova i molt innovadora que s'adreci a reptes urbans, com pot ser el de Sabadell. És essencial crear un consorci, al igual que el PEC, per articular, definir i coordinar actuacions cocreades, pensades i transversals. I, per tant, s'ha de crear aquest mini clúster a nivell de partenariat. Remarcar, abans de passar un altre slide, que l'import dels projectes subvencionables, els percentatges de cofinançament, la categoria de despesa elegible, varia segons la categoria i segons la convocatòria. Per tant, aquesta necessitat de que el projecte Hub no sigui estanc. En una convocatòria pot ser que es delimiti més l'àmbit esportiu, l'àmbit de la salut, l'àmbit turístic i permeti un tipus o altre de soci o d'actuació. A nivell de cofinançament de cooperació territorial, tenim els POCTEF, els SUDOES, els URBAC. Aquest què ens implica? Sempre tenir un soci d'un altre país. En el cas del SUDOE pues seria més Portugal, en el cas del POCTEF seria França. Però tindria sentit encaixar-hi, desplegar una metodologia de prototipatge i d'aquesta economia intel·ligent en el cap de l'esport i la salut, vinculat sempre amb universitats i empreses, però dotant-lo d'aquest punt transnacional. Després, com a novetat, tenim l'UIA Transfer Mechanism, que això permet agafar un projecte que ens encaixi, que ja hagi desenvolupat un UIA precedent i aplicar-lo a Sabadell. Formant part d'una xarxa que testa diferents projectes que han tingut un èxit al nostre territori. A nivell de la branca emprenedoria i startups, tindríem l'Erasmus d'associacions i el programa COSME. En l'Erasmus Plus es tracta més de crear i explotar startups esportives a partir del treball de joves associats o no, amb l'educació formal, fora d'ella també, que és el punt de l'Erasmus, que sempre hi ha un punt de formació, no? A partir d'establir vincles amb empreses consolidades del sector esportiu. Llavors, a nivell COSME, tindríem la part d'acceleració de la transició digital a l'ecosistema turístic. Aquí podríem establir vincles amb empreses i start-ups del sector esportiu més avançades entre ecosistemes. La primera part dels projectes són més
destinats a entitats públiques i entitats sense ànim de lucre. Quan ja tractem tipus de cofinançament d'aquest estil, les empreses ja normalment són participants. També es pot explorar com a part del projecte, per exemple, a l'entorn de Gran Via Ripoll, si us torneu a repetir, un fer de vies ciclistes, no? Doncs per mantenir aquesta mobilitat sostenible en aquest eix a nivell urbanístic. També tenim programes estatals d'eficiència energètica que ens complementarien o ens ajudarien a la part de l'eficiència energètica d'aquests equipaments esportius que hi ha a compte Sabadell i que necessiten d'una actualització per treure'n una explotació. Ara, amb l'estoneta que em queda, passarem a definir i descriure el projecte que encaixaria més amb un projecte PECT i UIA, no? Tenim que Sabadell presenta uns reptes, uns objectius. És una ciutat històricament capdalt en la pràctica esportiva, però ara s'ha de fer el salt en una ciutat que a través de l'esport es permet l'emprenedoria, la generació d'ocupació i la recerca en l'àmbit esportiu, de la salut i del turisme. Per tant, una startup city de l'esport. Aquest esport com a motor capaç d'atracció d'altres sectors i l'espai físic urbà com un living lab on testar innovacions en aquestes que impliquin noves tecnologies i la capitalització de coneixement en esport. Quins conceptes claus tenim? L'impuls de la recerca i el coneixement. Mireia, m'escoltes? Sí? Hauríem d'anar tancant la teva intervenció i així obrirem el torn de preguntes, sisplau. Sí. Sí, per això l'he deixat al final de la descripció del projecte. Doncs l'impuls de la recerca, la promoció econòmica, el desenvolupament del projecte a través de diferents espais i la bioestadística esportiva. A partir d'aquí s'haurien de definir actuacions concretes on encaixar-les en aquests diferents oportunitats de cofinançament. Doncs moltes gràcies, Mireia, per la intervenció i també per apropar-nos, no, a totes aquestes oportunitats de finançament que hi ha a nivell europeu del Hub, però no són les oportunitats, sinó veure una mica quina col·laboració, quin tipus d'activitats hi hauria de nyaure al darrere, no? Que ja comença a anar, prendre forma tot el que són, el que pot ser la futura activitat d'aquest Hub, Sabadell Sport Hub. Doncs, si demanem a la resta de ponents d'aquest segon bloc, si poden anar-se incorporant, a veure si podem recuperar el David Matanzas, veig que sí. Veig, David, que m'has acompanyat tu també amb les incidències tecnològiques d'aquest matí. Disculpa. Bueno, doncs, obrim aquest torn, segon torn de preguntes, no? Donant la veu en el públic. I ho fem amb una pregunta que ens fan arribar des del sector, des del teixit esportiu. I és la pregunta del Cristóbal Granados, i ell ens diu, i us ho demano a vosaltres com a empreses, no? Que esteu a l'altra banda, no? Ell ens diu, nosaltres com a usuaris, de què manera podem cooperar, no? Com podem interactuar des de les entitats esportives a través del Hub, per poder, en aquest cas, ells com a usuaris finals, contribuir a nivell d'innovació. La pregunta va adreçada a tots vosaltres. No sé qui vol trencar el gel. Bueno, jo, si voleu, us explico la nostra experiència una miqueta. Bueno, nosaltres que treballem amb moltíssimes entitats esportives, al final el que vam veure és que s'havia d'obrir un canal de comunicació directa perquè ens enviessin el feedback, perquè realment les idees de l'usuari final eren moltes d'elles increïbles i eren idees que no se'ns haguessin acudit mai. I llavors un dels productes, aquest SaaS que us havia comentat anteriorment, doncs el vam implantar dintre del nostre producte per fer captació de tot aquest feedback i que tot aquest talent i coneixement
quedés a dintre del sistema. I jo crec que a nivell del hub pues, es pot fer més a nivell gran escala. O sigui, de qualsevol idea que qualsevol usuari, qualsevol persona tingui, pues, canalitzar-ho a través del hub i que el hub pugui redirigir a les empreses que toca o pugui intentar proposar a l'ecosistema que si algú vol implementar o pot implementar, pues, perfecte. Moltes gràcies, Rubén. Per tant, aquest hub com a nexe d'unió, no? Entre demanda d'usuari i el que pot donar aquesta resposta a nivell de producte o de servei. No sé si Roberto o David voleu també aportar donant resposta a aquesta pregunta. Una mica com vosaltres com a empresa voldríeu o podríeu, esperaríeu que el hub us donés aquesta unió amb l'usuari? Sí, David, Roberto, algú de vos? No. Roberto, no t'escoltem. Sembla que no tens activat el micròfon. No se sent. Val, doncs esperem que Roberto, a veure si pot activar el micròfon, si no faig arribar una pregunta. En aquest cas, adreçada a la Mireia. És una pregunta que ens fa l'Arneu Arnau Bonada i ens parla una mica, en la teva experiència, Mireia, quina és la quantitat de capital que tu creus que es podria arribar a captar per a aquest projecte? I de tots els instruments que tu has explicat, quin consideres que és el més idoni? Se'm sent? Sí. Vale. Els més idonis, per com està concebut el projecte i perquè es pot enfocar des de la base més turística, de la salut, o seria un projecte PECT o un UIA. Aquests projectes parteixen de que que la inversió ha de ser mínim d'un milió d'euros sensiva i màxim 5, i el cofinançament és la meitat de l'import sensible. És compatible amb altres subvencions que no siguin d'origen europeu FEDER directament, perquè un FEDER és incompatible amb un altre FEDER, però podria ser compatible amb altra subvenció. I en casos de convocatòries passades, la Diputació de Barcelona ja ha aplicat un cofinançament extra per ajudar. En el tema d'eficiència energètica, els percentatges en aquest nou període sembla que variaran i partiran d'un 35% i es millorarà en funció del que tu millores l'eficiència energètica amb l'actuació pròpiament. Val, perfecte, Mireia, moltes gràcies per respondre a la pregunta. Seguint una mica i reprenent una mica algun de les vostres intervencions, per exemple, el Rubén ens ho comentava, no? Vosaltres com a empresa, ara ja donada l'existència d'un hub de l'esport a la ciutat de Sabadell, quina creieu que és la demanda, no? Que des del teixit empresarial que està innovant en aquest àmbit de l'esport o que estava treballant en altres àmbits, com ens explicava el David, i que ara ho està enfocant envers el sector esportiu? Quina és la demanda des del teixit empresarial? O dit d'una altra manera, no? Quins són els desafiaments amb els que us trobeu des de les empreses per innovar, desenvolupant nous productes o nous serveis i que us podria donar resposta des del hub? El Rubén sí que ens parlava de metodologia, de coneixement, d'arribar a tendències. Veieu, identifiqueu alguna altra àrea que creieu que seria important adreçar o des del hub? Sí, David. Em sembla que no t'escoltem, David. Em sembla que no escoltem el David. Roberto, tu vols afegir alguna àrea, no? Des de la qual el hub us podria donar servei? Tampoc escoltem el Roberto. Bueno, jo m'agradaria. Sí, acabo.
Molt bé. Jo afegiria a tot el que l'he comentat una mica a la presentació, crec que també seria important, dintre les empreses del sector, actualment no hi ha, crec que no hi ha un networking de totes les empreses de la zona que es dediquen a l'esport o que estan en àrees llindars, no vol dir que siguin només dedicades 100% a l'esport, però que estiguin a prop, no hi ha cap, crec, cap estructura o cap lloc on ens trobem i on podem intercanviar coneixement i idees de tot tipus, inclús col·laboracions interempreses. I això jo crec que el Hub ho podria fer perfectament. Bueno, de fet, una miqueta, la jornada d'avui ja va en aquesta línia i de que coneguem coses. Jo ja avui he conegut coses que no era coneixedor i estic a dintre el sector esportiu, som empresa de Sabadell i ens havíem perdut molta part de lo que és el context i la història de lo que es fa a la nostra ciutat. Jo crec que això, el Hub té un paper que pot ser molt, molt important. Moltes gràcies, Rubén, i gràcies també per valorar, no?, aquestes sessions com un punt de trobada, no?, com un primer punt de trobada de les empreses i de les institucions del sector esportiu a Sabadell, anant obrint camí, no?, en tota l'activitat del Hub. Em sembla que ja tenim l'àudio del David, sí, i del Roberto. Sí, correcte, ja, perfecte. Ens heu recuperat? Perfecte. Us hem recuperat. Doncs jo el que voldria dir en aquest tema és que, bon, no he pogut parlar de la vessant de drons, on realment potser sí que hi hauria un interès molt fort pel Hub. I és que, al final, els nous esports requereixen noves instal·lacions, nous espais adequats. I penso que seria molt interessant que des del Hub es pogués col·laborar, es pogués fomentar la relació entre empreses privades i administracions per fomentar, per intentar construir i adequar aquestes noves infraestructures que són necessàries. En la part de drons, per exemple, per tot el que són les competicions, actualment s'estan muntant espais provisionals, no? S'estan aprofitant recintes firals, però és un sector que està creixent molt. Algun dia seria fantàstic que en alguna ciutat, ojalà fos Sabadell, que és on estem nosaltres, hi hagi un circuit al Montmeló dels drons, fixa, permanent, i que la gent pugui anar allà a entrenar i a practicar, no? Llavors, penso que en aquest sentit crec que el Hub pot fer molta feina, no?, de fomentar aquesta innovació, veure quins són els nous esports que apareixen i com se'ls pot ajudar a que es consolidin. Moltes gràcies, David. Roberto, si vols afegir-hi alguna cosa. Sí, si ara se'm sent. Ara ja sí, és el que volia dir. Perfecte. No, per mi el Hub té una funció que crec que és clau tant per la ciutat com per nosaltres com a empresa per dos factors importantíssims. Un és el que ja s'ha anomenat, que és el de poder conèixer-nos totes les empreses i poder crear sinergies comunes. Jo crec molt sempre en el que són aquests acords col·laboratius, on no arriba una empresa, arriba l'altra, i moltes vegades creant aquestes sinergies entre diferents empreses de la mateixa ciutat pots arribar molt més lluny i fer moltes coses molt més grans que no per tu sol, no? I la segona, que també crec que és importantíssima, nosaltres tenim la gran sort de poder estar dintre de les instal·lacions del Congrés Sabadell gràcies a la bona relació que he tingut jo com a nedador d'aquí de la casa de tota la vida amb la institució. I tant ells em coneixen a mi com jo els conec amb ells, i és per això que hem pogut crear aquest espai en aquestes instal·lacions. Però estic convençut que hi ha moltes empreses i institucions que no saben com poder fer això o no coneixen que hi ha empreses que poden fer això o que simplement no coneixen exactament quin és el model que es pot adequar a les seves instal·lacions. I el fet que hi hagi un Hub que pugui compartir aquest coneixement, que pugui compartir i donar aquesta credibilitat, ens podria ajudar moltíssim a empreses com la nostra, que pot donar un valor afegit i un servei a entitats esportives o privades o públiques. Doncs moltes gràcies, Roberto, i moltes gràcies a tots els ponents d'aquest segon bloc,
en David, en Roberto, en Rubén i a la Mireia pel vostre temps, Mar, i per les vostres aportacions. Jo crec que, tot i les incidències tècniques que hem tingut, hem pogut finalment rebre una mica la vostra perspectiva, no? com a empreses del sector ubicades a Sabadell, del potencial que té el hub, no? Aquest potencial que té el hub de nexe de connexió per crear sinergies de laboratori, d'un punt per arribar a l'usuari, no? I poder identificar totes les necessitats que l'usuari té d'innovació i també com un espai de testeig. Doncs moltes gràcies novament pel vostre temps i esperem que ens puguem veure en un futur proper, esperem que sigui presencialment, no? A través de càmeres, i així també limitem una mica els riscos d'incidències tecnològiques com les que hem estat vivint durant la matinal d'avui. Gràcies a tots. I també voldria aprofitar, abans de ja concloure aquesta o donar pas a les dues regidores de l'Ajuntament de Sabadell que faran la clausura d'aquesta sessió, volia donar novament les gràcies al president del Consell Social de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha pogut intervenir, tot i que no ha estat amb l'obertura, no? Com nosaltres ens hagués volgut, i que també ha volgut compartir amb vosaltres el que és el Consell Social i que us ha demanat que us fem arribar uns vídeos que teniu a través de l'enllaç als quals el teniu a través del xat. I ja per anar tancant, val? I estem... de forma sorprenent, estem respectant el timing que ens havíem marcat, tot i aquestes incidències que realment demanem disculpes, però és el que té el directe, no? I està treballant en diferents punts remots, però estem ja arribant a aquest punt final. Han estat gairebé 2 hores de reflexió, 2 hores de debat, que ens han realment aportat moltes idees amb molta força, no? Idees força per avançar en aquest projecte que és molt engrescador, no? Com hem vist, i que és un projecte de futur tant pel món de l'esport i també per la ciutat de Sabadell. Hem parlat de la necessitat de la interrelació territorial, val? De crear un ecosistema obert a nivell territorial, també a nivell d'actors, no? Parlàvem de la quadruple hèlix i veiem exemples amb què, com interaccionen des del teixit empresarial, amb la universitat, amb l'administració, sempre posant l'usuari i el ciutadà com a punt central. La interrelació també de sectors, i hem vist exemples en aquest cas, no? de possibles sectors que poden confluir, no? Per fomentar o innovar en l'àmbit esportiu. I també hem parlat de la cerca i la potenciació del talent, no? Del talent d'aquest sembrar aquesta llavor emprenedora, no? En les futures generacions. I ja agraeixo novament a tots els ponents per dedicar el seu temps, val? A reflexionar en aquest projecte i per donar també forma i impuls al que serà o al que és el Sabadell Sport Hub. A tot el públic assistent per participar activament a través de les preguntes que ens feu arribat a través del xat. Recordar que totes aquelles preguntes que no han estat respostes durant el debat es respondran a través de correu electrònic per el ponent a les quals s'han adreçat. I ja per cloure aquesta sessió d'avui, doncs tenim amb nosaltres a 2 regidores de l'Ajuntament de Sabadell, la Laura Reyes, regidora d'Esports, i la Lourdes Siuró, regidora de l'Ajuntament. Laura, endavant. Laura Reyes, regidora d'Esport, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Bueno, aquests darrers mesos s'han desenvolupat tres accions formatives entorn del Sabadell Esport Hub, que ens consta que han sigut moltes hores de sessions de preparació. En aquestes sessions formatives de Sabadell Esport Hub i hem pogut manifestar un model de relació entre els professionals, els emprenedors, coneixement i practicant propostes concretes de serveis entorn de l'esport. I ara es tracta doncs, d'aprofundir en l'anàlisi i els desafiaments del Sabadell Sport Hub amb qüestions relacionades amb el finançament, la captació de talent i el treball en xarxa. Som
sens cap mena de dubte, els inicis d'un nou model de relació entre les persones, entitats, empreses, universitat, institucions i un llarg etcètera, on la innovació en els serveis d'esports ha estat el motiu d'aquestes trobades formatives. Des del Servei d'Esports de l'Ajuntament de Sabadell, creiem en el potencial esportiu de la nostra ciutat i en l'esport com a motor de canvi. Tots dos reuneixen la competència i la il·lusió per transformar-la. En aquest marc, el Sabadell Sport Hub té el mèrit de ser un projecte singular per a tots nosaltres, que contribueix amb la revitalització econòmica i la millora de la seva cohesió social. Sabadell gaudeix d'una gran riquesa esportiva molt, molt important. Tenim 200 entitats d'esports, els quals practiquen l'esport base, l'esport federat, i algunes d'elles, com ja som tots coneixedors, capdavanteres i d'un alt nivell. Així doncs, els temes tractats a la sessió formativa d'avui i les que els han precedit en sessions anteriors són un valuós i competitiu esforç de tots vosaltres per situar la ciutat i la innovació en l'esport a l'alçada dels reptes que ens demana la societat actual. La continuïtat de Sabadell Sport Hub està garantida i per els seus valors i les seves propostes que heu estat treballant entre tots. Des d'aquí us envio una forta abraçada i esperant i agrair-vos sobretot l'esforç que heu fet. Així, sense res més, doncs moltes gràcies a tots i fins aviat. Moltes gràcies, Laura, per les teves paraules. I ara ja, per tancar la sessió, donem pas a la Lourdes Ciuró, regidora de l'Ajuntament de Sabadell. Hola, què tal? Molt bon migdia a tothom. Agrair sobretot la participació dels assistents, a tots i cadascun de vosaltres que heu fet aquestes jornades tan interessants i sobretot els ponents per l'alt nivell de les aportacions. Avui ho comentàvem. Ha sigut unes jornades doncs, molt enriquidores, molt importants, molt interessants i que, sens dubte, doncs, ajudaran a desenvolupar aquest Sport Hub que ara es referia la regidora Reyes. Volem agrair molt especialment la col·laboració amb l'Autònoma, tant amb el Parc de Recerca com amb l'Institut de Recerca de l'Esport. Per nosaltres, l'Autònoma no és la Universitat de Sabadell només, que això ja es vol, sinó que, sens dubte, és un partner acadèmic, és un partner imprescindible, per tant, per aquest projecte tan important com el que tenim entre mans del Sabadell Sport Hub. El repte de les tres sessions que hem desenvolupat doncs, des del mes de desembre s'ha assolit l'objectiu que teníem, s'ha assolit amb nota. Les propostes de les tres sessions, sens dubte, ens serviran per veure com s'ha de materialitzar aquest Sabadell Sport Hub a la nostra ciutat. I creiem, volem que sigui un projecte amb solera, volem que sigui un projecte arrelat a la nostra ciutat amb uns peus, no de fang, al contrari, sinó uns peus de ciment que permetin arrelar bé i que vagin florint amb un Sport Hub profitós. Precisament, un hub és això, no? Crear una comunitat, afavorir un espai que doni lloc a l'intercanvi de coneixement, de riquesa, un espai en què tots i cadascun dels seus actius de la Sabadell emprenedora, de la Sabadell esportiva i de la Sabadell econòmica es trobin i actuïn conjuntament per crear oportunitats, que és el que volem, per crear oportunitats i perquè el nom de la nostra ciutat torni a sonar amb orgull, amb referència, perquè abans ho ha dit la regidora, tenim un substrat d'entitats que ens permeten aspirar a tenir un hub de primer nivell. A més, com deia, amb el talent de l'Autònoma, això de ben segur que ho podem assolir amb feina, amb empenta, amb col·laboració i, sobretot, amb les sinergies de tots i cadascun de nosaltres. Volem, amb orgull, veure com les nostres empreses, els nostres clubs, els nostres estudiants investigadors doncs, troben les condicions per desenvolupar al màxim a Sabadell, aportar la riquesa i el benestar a la nostra gent amb un paràmetre de nova economia, que és el que ens ve exigit per Europa i complint amb els objectius de desenvolupament sostenible, que són el gran repte que tenim com a societat, perquè, com sempre diem, les societats, les ciutats, sobretot, competeixen entre elles. Ja no és una competència de països, sinó que també ho és de ciutats. I hem de poder posicionar Sabadell com una de les ciutats de referència
referència en compliment dels ODS i de l'economia circular, de l'economia, de la nova economia al voltant de la recerca i de la investigació. Avui no desvelarem totes les accions del HUB. Hem treballat, seguirem treballant amb l'autònoma perquè aquestes jornades, com us deia, serviran de base pel desenvolupament del projecte i aquesta reflexió conjunta i prèvia era importantíssima, no?, per poder fer el plantejament estratègic del HUB. I, com dèieu, no? han sortit moltes idees que mirarem d'anar desenvolupant i concretant, com la governança, el dinamisme territorial i l'especialització, que a nosaltres ens agradaria molt que pogués pivotar al voltant també de les ciències de la salut. Sabeu que tenim un hospital de referència, que és l'Hospital Taulí, i, sens dubte, la salut i l'esport van molt vinculats a la qualitat de vida, als cicles de vida, i volem doncs, que Sabadell pugui tenir aquí un protagonisme important. Doncs, per tant, us deia, no?, en concretar idees amb tema d'esports, abans n'heu parlat, amb incubadores d'empreses i start-ups, i sobretot doncs, amb el que és la col·laboració público-privada, que nosaltres hi creiem molt perquè creiem que l'administració no ho pot fer tot, però sí que ha de ser un motor indiscutible per tirar endavant les iniciatives. Dit això, sí que us volem avançar, doncs hi ha una primera cosa com a primícia, i és que volem doncs, anunciem que tenim tota la intenció de poder arribar a un bon acord amb la Universitat Autònoma de Barcelona, la nostra UAP, perquè la primera seu del Sabadell Sport Hub tingui lloc a les instal·lacions del campus de la nostra ciutat, del campus de la UAP a Sabadell, en el que està a l'entorn de la Gran Via. La Gran Via, un projecte de transformació de ciutat que també estem desenvolupant, que sens dubte ha de servir per poder sumar aquestes sinergies al voltant de la nova economia, on, com us deia, hi ha no només el Parc Taulí, sinó que també hi ha l'ESDI, com a escola de disseny i de teixit intel·ligent, per exemple, o el club de natació, per exemple, o les pistes d'atletisme molt a la vora, o la joia de la corona que pot ser la fira, o l'art tèxtil quan s'acabi de rehabilitar, quan es pugui rehabilitar. Volem que al voltant de tots aquests actius hi pivoti el Sabadell Sport Hub centrat, ubicat inicialment a l'Autònoma, perquè, com diem, ens agrada reconèixer tot el capital que aporta la nostra ciutat, l'Autònoma, en aquest cas, de coneixement. Per tant, sense més, i després d'aquest anunci que esperem que pugui tenir èxit, agrair a tothom la participació, la bona feina i animar-nos conjuntament a treballar en l'esport, en l'economia de les persones, en el saber fer, en la qualitat, en el talent i, sobretot, per donar a Sabadell una embranzida, un gran desenvolupament que doni doncs, feina de qualitat i moltes oportunitats als nostres ciutadans i ciutadanes en benefici del país, òbviament. Moltes gràcies a tothom i fins aviat.